dintre del cicle que sabeu que està fent d'economia aquest Eurocampus, avui tenim l'honor de comptar amb Raúl Tremosa, que sabeu que és eurodiputat per Convergència i Unió, ja des de la segona, no? La primera, sembla que porti tu, ja de bé. Llavors, aquí, primer de tot, agrair-li a ell la presència, evidentment, a vosaltres, per ser aquí. L'equip de l'EU, que dirigeix la Montse i l'altre, que venia aquí, que en les últimes conferències doncs, no he pogut jo venir a fer-vos la lectura de l'organització d'aquests eventos, no? Més enllà d'aquest nivell. Ramon, a part de... Ell es defineix, no sé si explicaràs l'anècdota de Ramon, no, però ja l'explico. El Ramon és una persona útil i de paraula. I això, en el món de l'empresa, és bàsic. I en el món de la política, a fora, als llocs dels polítics de veritat, també. Aquí, Ramon, va, espero que la gent s'hi vagi acostumant. Aquesta és també el que nosaltres volem fer. Des de Mataró, des del Tecnocamp, volem fer coses útils i fer coses d'acord amb qui les necessita i amb qui ens les demana. Per complir-les i, per tant, tenir per tant. I ara te la deixo explicar de per què és una persona útil i per què es valora la seva feina, extraordinària feina, per Catalunya i per Europa, en el Parlament Europeu. Perquè és útil, perquè treballa molt, perquè té visió, etc. Ja ho veurem, no cal que ens expliqui més coses. I el de paraula és evident, no? O sigui, ja ha vingut aquí, escolta, no votarem això, potser hauries de tornar i ja torna a ser aquí, no? I això al final és això, ser útil, tenir paraula, tenir moltes ganes de treballar pel país, que és això que fa des de fa anys. Per tant, us demanaria que el rebéssim amb un aplaudiment i ja començarem. Bé, molt bon dia a tothom. Com a professor universitari, sempre que puc, intento tornar a la universitat, ni que sigui per fer una conferència com aquesta, que espero que us sigui d'utilitat, no? I per tant, benvinguts a tots els que heu vingut avui aquí. Com deia jo, quan feia classes com a professor d'economia, intentaré crear un valor afegit que compensi el vostre cost d'oportunitat d'assistir avui aquí a la meva xerrada. Bé, una mica parlaré d'Europa i he posat aquest títol així genèric, Crisi i oportunitats, perquè la intenció d'aquesta xerrada, més que una sessió magistral, és explicar unes coses durant uns 30-45 minuts, tot esperant que vosaltres després feu preguntes, que és la part més útil. Si no feu preguntes, jo tinc més material i puc parlar una altra hora més, però ja dependrà de vosaltres una mica. M'agradaria doncs, començar a parlar d'Europa. Europa no viu un bon moment, com ja podeu imaginar, o si més no, l'Europa política, aquest embrió d'Europa política que tenim no passa per un bon moment. I abans d'entrar en matèria, m'agrada posar aquesta fotografia aèria del port de Barcelona, perquè és una fotografia aèria optimista que mostra el potencial que té el nostre país en el segle XXI. Aquí fixeu-vos que teniu una situació única a Europa. Cap altra ciutat europea, no hi ha cap altra ciutat europea que tingui port i aeroport al costat, un de l'altre, i que estiguin, a més, a molt poca distància de la ciutat. Això és importantíssim. Sembla que aquí em sembla que aviat fareu un màster de logística, que això és molt important, perquè Catalunya és una potència logística natural, que és un concepte que si estigués jo a la vida acadèmica desenvoluparia una mica més, però el segle XXI, que han convertit la Mediterrània en el mar més important del món, amb volum de comerç, Àsia la fàbrica, Europa el mercat, la Mediterrània el principal mar més important amb volum de comerç, i el port de Barcelona és el millor, el que ja està ampliat, el que ja està primer port mediterrani que està pensat per operar com a port europeu, i no només com a port local, que és el que és Marsella, Gènova, València i fins ara Barcelona. Els ports mediterranis només són ports locals que serveixen la seva regió. I en canvi els ports del nord d'Europa són ports locals i ports europeus que fan d'entrada i sortida de comerç europeu i per tant això doncs, els hi dona molt més negoci, molta més riquesa que no pas ser un port local. El port de Barcelona és el primer que ja té
construït aquest port, perquè aquí aquest és un disseny de fa 3 anys, aquesta part de color groga del port ja s'ha completat, ja s'ha acabat, ja hi ha les grues de Hutchinson, que és la primera empresa del món movent contenidors, que és una empresa xinesa, i estan funcionant. Falta el corredor mediterrani, l'enllaç amb el corredor mediterrani, que això en teoria també ha d'anar-se aviat, però estem parlant de coses que ja són avui. No que en el 2025 seran si passa no sé què, sinó que ja són avui. Una realitat tangible, i això és important. El nostre futur, el vostre, més que el meu, passa pel desplegament que pugui tenir aquesta infraestructura, port-aeroport, centre logístic, al costat d'una gran ciutat com és Barcelona. I això penso que aquesta, a començar doncs, amb aquesta imatge, que sempre em dona bon rotllo, una cosa positiva, perquè ara parlem de coses que no funcionen, parlem de coses que no van bé, de coses mal dissenyades, de males polítiques que han fet alguns països, que han portat a la situació actual, i per tant m'agrada començar d'aquesta manera. A més heu de saber que aquest port de Barcelona ampliat, que ha costat 500 milions d'euros, que ha pagat aquesta empresa xinesa, ha tingut el suport de la Comissió Europea. És a dir, la Unió Europea ha pagat tot el que és l'escullera del port a través d'un fons de cohesió. Per tant, la mica d'Europa que tenim, que és la Unió Europea, amb totes les seves limitacions i falta de possibilitats, ja ens ha donat també ha donat un suport econòmic en aquesta obra estratègica, i això és un reconeixement de que per a Europa aquest és el gran port mediterrani, el primer que fa una aposta global, i per això doncs, també ben aviat tindrem al Parlament Europeu la votació sobre el corredor mediterrani dintre de les xarxes europees prioritàries, on tindrem l'aprovació final d'aquest projecte, i aquesta serà una gran victòria de Catalunya, una victòria europea de Catalunya, perquè com bé sabeu els governs espanyols no han tingut mai pressa a l'hora de concretar amb inversions aquest projecte i han optat per altres prioritats en l'àmbit ferroviari que vosaltres ja sabeu. Però en tot cas, clar, avui en dia és un mal moment per parlar per d'Europa, no? Si vosaltres entreu al Google, doncs jo he baixat aquestes imatges que són les primeres que van sortir. Vas a Google, poses a Europa, poses imatges i et surten aquestes. I fixeu-vos que aquí tenim una imatge d'un euro trencat, perquè l'euro ja s'ha trencat, es va trencar fa un mes amb la crisi de Xipre. Un euro a Xipre ja no val el mateix que un euro a Barcelona o un euro a Berlín, perquè ja hi ha control de capitals, perquè tu només pots treure 300 euros al dia i perquè no pots mobilitzar per internet, no pots fer transferències bancàries d'un banc de Xipre a un banc a un altre banc de la zona euro. Per tant, a Xipre hi ha control de capitals, com a Islàndia, que fa 4 anys que hi ha control de capitals. Per tant, hi ha allò de l'euro de dues velocitats, que és un concepte teòric que se n'havia parlat molt, l'euro que va ser de dues velocitats, i tothom deia, què vol dir això d'un euro de dues velocitats? Doncs ja s'ha trencat l'euro, ja tenim l'euro de dues velocitats, ja tenim... S'ha trencat el principi d'unió monetària, que vol dir lliure circulació del diner i lliure disposició del diner. I si tu ara ets una persona de Xipre que podries comprar-te 10 Mercedes importants d'Alemanya per obrir un negoci de lloguer de cotxes, ja no pots fer-ho perquè hi ha control de capitals, perquè no pots disposar dels teus diners, perquè no els pots mobilitzar per transferència bancària. Per això les importacions de Xipre cauran espectacularment en els propers mesos per culpa d'aquesta crisi bancària que han tingut, que podem parlar després si voleu dels orígens. Comença amb la quitança grega, Grècia va fer un impagament del seu deute fa un any i mig, i això va condemnar els dos bancs de Xipre que tenien molt deute. Per tant, una mica, ja tenim l'euro de dues velocitats, l'euro ja s'ha trencat. Això no passa amb el dòlar als Estats Units, un euro a Florida val igual que un euro a Califòrnia. Per tant, des de fa un mes i mig ja tenim l'euro trencat. Per tant, hem baixat un grau més en aquest camí d'una possible desintegració de l'euro, i això ens fa a nosaltres més responsables, si cal, més responsables encara del que decidiran els propers mesos i anys, per si aquest projecte es recupera i es reforça o bé si es fa marxa enrere. En tot cas, doncs és indicatiu, no? Després, si voleu, en podem parlar una mica més, però amb l'euro tenim un problema.
Després també m'ha agradat molt aquest dit que assenyala cap a baix amb la bandera grega, perquè és una imatge que en els països nòrdics té molta difusió, perquè una altra idea que heu de saber és que en matèria fiscal, en matèria de mercat laboral, en matèria de justícia ràpida i eficient, en l'àmbit de les institucions econòmiques que fan que un país funcioni o no, totes aquestes qüestions són responsabilitat només dels estats membres. I a mi, des que soc diputat al Parlament Europeu, hi ha una cosa que em sorprèn moltíssim. La paraula més utilitzada en els debats parlamentaris és la paraula responsabilitat. I en canvi, aquesta paraula se sent molt poc en els debats amb el Parlament de Catalunya i encara menys a Madrid, la paraula responsabilitat no s'utilitza molt i, en canvi, és la més utilitzada en els debats que escolto en parlaments nòrdics o en el Parlament Europeu. Per exemple, el Mario Draghi, que avui potser baixa un quart de punt el tipus d'interès, no ho sé, ja ho veurem, ell, quan arriba al Parlament Europeu cada mes a la Comissió d'Economia per respondre preguntes als diputats, sempre diu: "Good morning, every country is the only responsible of its own fiscal situation." I allò, a partir d'aquí, aquest és el seu bon dia. Cada país és l'únic responsable de la seva situació fiscal. Aquest concepte del que passi en el mercat laboral només depèn de tu, perquè no hi ha competències europees, ni la Unió decideix per un país en aquest àmbit. El que passi en el dèficit públic i amb el deute públic és només competència teva. El que passi en els bancs del teu país és només responsabilitat teva, perquè la supervisió financera és només dels bancs nacionals, dels bancs centrals nacionals, Banco d'Espanya, Banc Nacional de Xipre, Banc d'Itàlia, Banc de França. El Banc Central Europeu imprimeix els euros i fixa el tipus d'interès, però no supervisa què fan els bancs amb aquests diners, ni si deixen crèdits a empreses constructores que faran blocs de pisos enmig del desert i aquestes coses. Per tant, en la major part de coses que ens han portat a la crisi on estem en el cas nostre, la responsabilitat no és d'Europa, sinó que és del propi estat membre. Per tant, si comencem a dir la culpa és de la Merkel i la culpa és de l'austeritat que ens imposen, quan Espanya porta 4 anys com un 10% de dèficit públic sobre el PIB, és a dir, que no s'ha començat l'austeritat, si l'entenem com a quadrar el pressupost, això és automàticament trencar Europa, perquè estem enganyant-nos en la causa i l'origen dels problemes. I això és important, és una idea que avui us voldria transmetre, perquè l'Europa la trencarem des del sud si culpem els nòrdics d'imposar-nos coses, perquè a més l'entrada a l'euro va ser voluntària. Alemanya no va obligar a Espanya, ni Grècia, ni a Xipre a entrar a l'euro. Alemanya va dir: si entreu a l'euro tindreu beneficis, però tindreu costos. Els beneficis són la moneda més potent del món, la que té més poder adquisitiu, la que menys ha arruïnat els seus ciutadans des que va començar la crisi financera. Perquè en Anglaterra i als Estats Units la inflació ha sigut del doble i del triple que aquí des del 2008. Per tant, l'euro vol dir tipus d'interès baix, moneda forta, inflació controlada, fantàstic, fantàstic. Però per l'altra banda vol dir economia competitiva, mercat laboral eficient, treballar bé, justícia ràpida, seguretat jurídica de les inversions, governs que quadrin el pressupost, que no menteixin amb les estadístiques públiques, com ha fet Espanya i Grècia en els últims 5 anys, mentir sistemàticament en totes les estadístiques públiques, de dèficit públic, per exemple. El Zapatero va mentir per 40.000 milions d'euros en el dèficit públic el 2011, que no és una dècima de PIB, són 4 punts de PIB. El mes de novembre del 2011, la ministra Salgado va anar a Brussel·les i va dir que el dèficit d'Espanya era del 6%, i revisat per l'Eurostat va ser del 10,5%. 40.000 milions de diferència. Això, diguem-ne, llavors és important que tinguem clar això. Alemanya no va enganyar ningú, va dir beneficis de l'euro, que serà d'inspiració Deutsche Mark, moneda alemanya. La política monetària que farà l'euro serà la del Bundesbank alemany. I no enganyem a ningú. Tindreu tipus d'interès baixos, tindreu moneda forta, tindreu inflació controlada i el poder adquisitiu es garantirà, perquè Alemanya ve d'unes guerres mundials causades per hiperinflacions brutals i ells estan genèticament modificats, estan com vacunats per no repetir aquests errors.
clar, costos. Bueno, doncs costos vol dir et fiques amb una moneda dels països més potents del món. Per tant, el teu mercat laboral ha de ser com el nostre. La teva formació a les escoles ha de ser com el nostre. L'anglès que parlen els estudiants, que ara no hi entrarem, ha de ser com el nostre. I la formació també, i les empreses i els sindicats, i ha de ser, si clar, no fa semblant, no divergent, com està passant ara. La culpa no és que ens han imposat l'euro, sinó que aquí tothom va entrar alegrement cantant i fent la foto. I ningú va avisar, ei, tindrem uns beneficis, però també tindrem uns inconvenients. I clar, això és com un grup de ciclistes, quan anem per un terreny pla, tots van junts. Quan ve la muntanya, llavors es veu qui ha anat al gimnàs durant l'estiu i qui no. Llavors, esclar, hi ha el grup que s'escapa per dalt i el grup de baix, que llavors la culpa no és del que va al davant quan pedalen els ciclistes. Si el que va últim culpa el primer, tenim un problema, perquè llavors això ja no és ni un equip i ens enganyem i fem trampes al solitari. Per tant, Europa no té capacitat d'imposar res, ni en matèria fiscal, ni laboral, ni de supervisió financera, ni de justícia eficient, ni de funcionament de les institucions democràtiques i econòmiques i jurídiques que fan que l'economia funcioni. I això és molt important que ho sapigueu. I una dada per acabar aquest punt. Clar, per exemple, un principi de civilització occidental és que les factures s'han de pagar. A business is made only when it's cash. Això és bàsic. Bàsic des del segle XX abans de Crist. Clar, doncs, el govern espanyol, l'estat espanyol, lidera els rànquings de morositat. Lidera els rànquings de morositat a nivell europeu. Hi ha ministeris que paguen a 2 anys, comunitats autònomes que paguen les factures a 3 anys. I l'ambaixada dels Estats Units està fent cartes al govern espanyol que la fa pel govern de Tanzània o d'Uganda. És a dir, paga les factures a 30 dies com marquen les normes europees. Doncs Espanya ha transposat malament aquesta directiva europea de morositat de fa molts anys. Al nord d'Europa es paga 30 dies i aquí es paga quan es pot o quan es vol. Clar? Llavors, per exemple, una de les causes principals d'atur, de la diferència d'atur entre Dinamarca, que és del 5%, i Espanya, que és del 23% i pujant, és que tanquen moltes empreses solvents que no cobren les factures, que no poden aguantar 3 anys, no poden esperar 3 anys a cobrar un servei que han prestat o un bé que han venut. I això, la mortalitat d'empreses solvents que no cobren és la principal causa de diferència d'atur entre Dinamarca i Espanya. I això que es diu als diaris europeus i en els estudis de la Comissió Europea, aquí ningú en parla. Ningú ho diu. I això no és culpa de la Merkel. O del comissari Olli Rehn, que és un finlandès antipàtic, que diu les coses tal com són. Això no és culpa dels alemanys. Això és culpa de les administracions d'aquí i de la que concentra tota la recaptació tributària, que és el govern espanyol, que ha imposat aquesta pràctica de facto de funcionament que es cobra quan es cobra. I això no és culpa dels alemanys. I per tant, aquest símbol cap a baix amb la bandera d'un país ve a simbolitzar que Grècia també és un país on passen aquestes coses, avançat en el temps en el cas espanyol, i per tant, doncs, simbolitza que no s'han fet bé les coses i responsabilitza qui és el responsable del que ha passat. Per tant, a Europa estem en un moment de cruïlla històrica. Aquesta imatge que teniu aquí és una imatge treta de la portada del The Economist, que és un setmanari anglosaxó que us recomanaria molt que anéssim llegint de tant en tant. És possiblement el més influent del món en economia. Anàlisis boníssimes, molt ben documentades i escrites. És un dels... Us recomano molt que us acostumeu a llegir-lo perquè us donarà una visió del món global i no només, si només llegiu diaris locals, acabareu tenint una visió del món a través dels filtres locals i és bo tenir també aquest doble joc. Doncs bé, el moment que vivim és de cruïlla o anem a una major integració, els americans diuen superstate, un estat europeu, un estat federal europeu, o bé ens desintegrem, un breakup, una desintegració, i la cruïlla és aquesta. La cruïlla és aquesta. Quan el David Cameron diu al gener d'aquest any, el 2016 farem un referèndum al Regne Unit per si sortim de la Unió Europea. Doncs això vol dir que
això potser anticipa que els britànics ja han vist que l'escenari més probable a 2-3 anys vista és la desintegració, més que no pas més Europa, més integració. I els britànics no es fan trampes als britànics fent prospectiva, són de la gent més seriosa que hi ha en el món. El Foreign Office és molt professional i és molt eficaç quan diuen, bueno, escenaris de futur a 3 anys vista, doncs quan diuen hi haurà potser un referèndum, per si ens interessa o no aquesta Unió Europea, doncs t'has de preguntar per què estan dient això els britànics, perquè no acostumen a ser frívols. Mani qui mani, ja no és una qüestió de si ara són els Tories o els Labour, no acostumen a ser frívols. I, això són... I és més, el 7 de novembre va venir Angela Merkel al Parlament Europeu i l'únic diputat dels diferents caps de grup que li van fer una rèplica en el seu discurs, l'únic que la va descol·locar va ser un diputat Tory britànic, un diputat del Partit del Camp, que li va dir, senyora Merkel, han sigut 60 anys molt interessants d'Unió Europea, com a embrió d'un estat europeu. Però reconegui que no ha funcionat, reconegui que hi ha països del sud que fan trampes i que utilitzen un llenguatge diferent dels països del nord. Aquest embrió d'Europa política no ha funcionat. Llavors, la crisi de Xipre l'han de resoldre els ministres d'Economia un dissabte de matinada, a l'Eurogrup, són els ministres d'Economia, l'han de resoldre de matinada, perquè la Unió Europea tampoc no té instruments per fer, com explicaré després, no? Però en tot cas, li diu al conservador britànic, miri, sap què? Concentrem-nos en l'Europa que funciona, que és l'internal market, la lliure circulació de persones, mercaderies, capitals. Això és el gran invent europeu. Aquesta lliure circulació de persones, mercaderies i capitals és el que tot el món està imitant. Nord-Amèrica, Sud-Amèrica, Àsia, estan creant zones de lliure comerç, de lliure circulació. Això és el que ens dona competitivitat a tots. Concentrem-nos, senyora Merkel, li va dir, concentrem-nos a millorar aquesta lliure circulació eliminant barreres que hi ha encara en aquesta lliure circulació. Concentrem-nos en això i deixem-nos d'embrions d'Europa política on hi ha diferents llenguatges i tàctiques partisanes que se'n diu partisan game, quan només miro pel meu interès i m'oblido de l'interès comú global. I la Merkel, la prova, mireu, quan una Alemanya en un debat diu vosaltres, anglesos, que veu treure els nazis del meu país, no ens deixeu? Touché. És que una Alemanya no té argument racional a contraposar. I això que la Merkel, que és una bona parlamentària, en els caps de grup del Partit Popular Europeu, del Partit Liberal Europeu, del Partit Socialista Europeu, se'l va conèixer molt bé, i per mi, per mi, per mi. Llavors arriba aquest, que és l'últim, i quan un alemany diu, apel·la a que tu vas rescatar del meu país, el meu país dels nazis i tal, és que has fet diant, perquè no té resposta lògica. I ara d'això va dir una altra cosa, si United Kingdom, el Regne Unit es planteja sortir, és perquè França proposa un model d'unió bancària on els països no euro no tenen minoria de bloqueig. I això és un objectiu indissimulat de París, de prendre-li a Londres una bona part de la cita financera. Doncs els britànics diuen, ah sí, botó nuclear, si fas això ja no em surt a compte si de la Unió Europea, per tant, se'l té. Doncs la Merkel està donant un missatge dient, jo no deixaré que passi això, però França fa partisan game, perquè va descaradament contra la City. I diu, no pot ser que la capital de les finances, de transaccions financeres de l'euro sigui Londres, que és un país no euro. No, però és el que hi ha, ells tenen el know-how, l'experiència, molts anys d'indústria, la capacitat, el personal, i França no. No sé, quan l'intent és tan dissimulat, jo les discussions més agres que he vist en el Parlament Europeu, a la Comissió d'Economia, són per aquest motiu, pel projecte que hi ha d'Unió Bancària, on França descaradament vol deixar Suècia, Dinamarca, Anglaterra, que són països amb molta finança, que són no euro, sense capacitat de bloqueig, amb un objectiu indissimulat de prendre-li una part del pastís. Anglaterra amenaça. Dinamarca també no els estranya que algun dia digui que vol fer un referèndum per aquest motiu. Doncs no els interessa aquesta Unió Europea, així és que descaradament un país com França intenta guanyar per la porta del darrere el que no aconsegueix via competitivitat i via productivitat i via eficiència dels mercats, de les institucions i del joc lliure.
Per tant, això també és interessant. Però en tot cas, sí que us volia explicar això. En la cruïlla en què estem, més integració o més desintegració, doncs és una cruïlla que en els propers anys doncs els europeus donarem resposta, no?, amb aquesta situació. En tot cas, sí que volia dir-vos que la Unió Europea és una unió d'estats, no és encara una unió federal com són els Estats Units d'Amèrica. Això és molt important. La Unió Europea és una unió d'estats, no és una unió federal. La prova és que, per exemple, l'Obama s'escull, el president Obama als Estats Units, el president dels Estats Units s'escull per sufragi universal directe de tots els ciutadans nord-americans, i aquest no és ni molt menys el cas del president de la Comissió Europea, que l'escollien els caps de govern darrere una cortina. I no ens podem fer trampes al solitari explicant això. I això és un element que heu de saber, no? Però en tot cas, us donaré una dada. Fixeu-vos, el pressupost del govern federal d'Estats Units equival al 25% del PIB dels Estats Units. Per tant, el senyor Obama té un pressupost federal que equival al 25% del PIB dels Estats Units. I després els 50 estats, Califòrnia, Texas, Florida, tenen el seu pressupost, perquè qui recapta els impostos són els 50 estats. El senyor Obama no recapta impostos, es queda una part de l'IRPF i prou, i una part d'algun altre impost, però qui té les agències tributàries, qui recapta són els 50 estats americans, que li passen una part dels diners a l'Obama. Però l'Obama, per tant, té un diner per pagar un exèrcit, una policia federal, un FBI, un control de fronteres eficaç, una política exterior i per finançar, per exemple, quan a New Orleans hi ha una inundació, hi ha diners federals per intervenir ràpidament. Clar, això Europa no ho té, el pressupost europeu no arriba a l'1% del PIB de la Unió Europea, no és 0,08, és 0,8% del PIB. No arriba, el pressupost que té la Unió Europea és de 140.000 milions d'euros, és a dir, 4 vegades el pressupost de la Generalitat de Catalunya. Repeteixo, el pressupost de la Unió Europea per un any és de 140.000 milions d'euros. Això no arriba ni a l'1% del PIB de la Unió Europea. I per donar-vos una xifra de comparació, la Generalitat de Catalunya, que no és un model d'autonomia superfinançada, poc o molt us sona, té un pressupost de 30.000 milions, que això és una quarta part del que té la Unió Europea, perquè tingueu una mica d'ordre d'escala de magnitud. Llavors no podem dir, Europa no fa res per ajudar-nos amb la crisi, Europa ens deixa tirats, Europa ens imposa retallades i no ens ajuda. De quina Europa estàs parlant? Perquè els estats no han cedit cap tribut a la Unió Europea. Tot l'IVA, tot l'IRPF, tot societats, tots els costos especials, totes les taxes de tributs, tot això és només competència dels estats membres. I quan des del Parlament Europeu hi ha una majoria de diputats dient un impost cap a la Unió, els estats membres diuen que no. Els nòrdics potser s'ho mirarien, però els del sud, que no i que no. Llavors, esclar, no podem culpar Europa. Europa no fa res. Perdona, és que Europa no té diners per fer res. I amb aquests diners, amb aquests 140 milions, què fa? Paga la política agrària comuna, que és molt important per l'agricultura i la ramaderia europea i per la pesca europea, i a partir d'aquí té una mica més de diners per finançar projectes de R+D, fons de cohesió, fons estructurals, intentar construir trens, xarxes de ferrocarrils europees que vagin de punta a punta del continent, perquè com sabeu els trens són mercats fragmentats a nivell estatal. La prova és que aquí a Portbou teniu un ample de via diferent, l'Ancho Ibérico, que és única a Europa, i llavors els trens han de canviar tota la càrrega d'un tren a un altre, no us ho perdeu, com el segle XIX. Això no és una unió, no és una lliure circulació, una fragmentació física de la lliure circulació del ritme. Per tant, una mica escala de magnituds, El pressupost de la Unió Europea de 27 països no arriba a l'1%. I a més, com que no recapta impostos propis, depèn de les transferències que li envien els diferents estats membres, bàsicament nòrdics, que són els contribuents nets. Llavors et trobes, com ha passat aquest any, ara, a la primavera, amb aquest pressupost, que diferents estats membres han retallat la transferència a la Unió Europea. Per tant, en els propers anys, el pressupost encara serà una mica menor. Perquè, per exemple, Anglaterra
Anglaterra va retallar el xec britànic, i això no ho va fer el Cameron, ho van fer els laboristes britànics. Els socialistes britànics van derrotar el Cameron en el Parlament britànic, juntament amb 50 diputats dels conservadors euroescèptics. Cameron perd una votació amb els liberals anglesos contra socialistes i euroescèptics que li imposen retallar el xec britànic. Per tant, oh, la Merkel, que és de dreta, és culpable. Perdona, socialdemòcrates de tots els nord d'Europa estan retallant la contribució, perquè diuen que la Unió Europea, tal com està dissenyada, no funciona. Per tant, menys diners. I perquè també el context és caiguda de les recaptacions públiques i per tant, control de, i limitació de la despesa pública en cadascun d'aquests estats i també a nivell europeu. Però, per tant, és interessant, us porto aquesta informació que podeu contrastar per internet, de que això no és un tema ideològic. Ara són aquests que manen i són els dolents i aquells que estan a posició no els bons, no. Si mireu votacions o esmenes que entren partits d'esquerra del nord d'Europa, són encara més exigents amb el pressupost equilibrat del que podríem ser-ho aquí partits de dreta. I en aquest sentit, aquesta és una dada que us volia també. Llavors, abans d'entrar més a baix, una dada que la Merkel sempre diu quan fa una visita a un institut o a una universitat, que és aquesta. Els europeus som el 8% de la població mundial, generem el 20% del PIB mundial i gaudim del 50% de la despesa social mundial. Perquè el gran tresor europeu del segle XX és l'estat del benestar. És un luxe que mai no ha existit a la humanitat. Això de la pensió pública fins que et mors, serveis públics de sanitat i ensenyament, sanitat pública si tens un mal de ventre i intervencions caríssimes ho cobreix la sanitat pública, això és un luxe que mai vist. Mireu, jo tinc un amic meu que és metge als Estats Units, que és primer món, i em diu, t'explicaré el cas d'un doctor americà, company meu de feina, divendres perd la feina, queda fora de la cobertura mèdica sanitària que donava l'empresa, al cap de 3 dies un cotxe li atropella la filla i per pagar les operacions s'ha de vendre la casa. Estats Units. Va tenir la mala sort de perdre la feina i quedar uns dies descobert. Té la mala sort de que la filla un cotxe li fa un atropella, no mortalment, però un tractament car, i quan entres en un hospital als Estats Units, no és allò de... No, pagues per endavant el tractament. És que no tinc caix. Es ven la casa. I això, un doctor català del Clínic que viu a Nova York. Això és als Estats Units. I per això la gran lluita de l'home és intentar que el 35% dels americans que no tenen cap cobertura mèdica, que són les classes més pobres, tinguin algun tipus de cobertura mèdica. I aquesta és la gran batalla d'Obama, que no se n'està sortint una mica només i tal, però ell diu, la meva mare va morir amb 56 anys, per una malaltia menor, que si hagués tingut una atenció ràpida i tal, l'haurien curat, però perquè va trigar, no sé què, tal, doncs va morir, per tant és el seu leitmotiv. Llavors la Merkel diu, nois, el que tenim a Europa no us ho podeu ni imaginar, és un luxe. Per tant, només si seguiu treballant les noves generacions com els millors en altres continents, podreu seguir mantenint això. I des del punt de vista, doncs m'agrada dir-vos això a vosaltres, perquè depèn de vosaltres que això es pugui mantenir o no. Més de vosaltres que no pas de mi, perquè jo ja estic a la meitat del camí de la meva vida i ja vaig cap avall des del punt de vista laboral, no? Ja porto 20 anys, potser m'han quedat 20 més, però ja fa baixada, no? I en canvi vosaltres tots just comenceu. I per tant és important no fer-se trampes. La Merkel dona aquesta dada dient, si voleu seguir mantenint això, pedaleu com els millors, perquè això els europeus s'ho han pogut pagar a la segona meitat del segle XX, perquè van treballar molt bé i eren els únics que produïen al món i no tenien competència ni asiàtica ni sud-americana i tot, però ara que la cosa es reparteix molt més, no està garantit això. Per tant, dependrà també de vosaltres. I finalment, no hi ha una Europa federal, no hi ha ni tresor únic europeu, no hi ha ni oficina de recaptació d'impostos europea, no hi ha superministre de finances, no hi ha govern econòmic europeu, no hi ha eurobons, que vol dir deute públic emès per tots els estats de l'euro, com tenen els Estats Units. Això és molt important i això explica, per exemple, que el deute alemany pagui només un 1% a 10 anys i el deute espanyol pagui un 4,5% a 10 anys. Això
aquesta diferència és molt important i trenca també la lògica de la unió monetària. Si tenen moneda única, el tipus d'interès del seu deute hauria de ser semblant. Ho va ser en els primers anys de l'euro, però quan ha vingut la crisi, que ha sigut una crisi bàsicament dels països del sud d'Europa, perquè al nord no hi ha crisi, hem tingut creixement del diferencial de tipus d'interès. Doncs això és important. Els eurobons encara no hi són. I per tant ens falta un instrument bàsic per reduir el tipus d'interès al qual l'estat espanyol finança el seu deute públic. I això és una mancança gran. I en aquest sentit els Estats Units té tot això i en canvi la Unió Europea no té això. Per exemple, Mario Draghi ve cada mes i mig aproximadament al Parlament Europeu i ve sol com a president del Banc Central Europeu i respon preguntes. Als Estats Units, el Ben Bernanke l'acompanya un senyor, que és el president del Tresor. I els dos responen, perquè el Tresor dels Estats Units amb el Banc Central dels Estats Units, la Reserva Federal, fan operacions conjuntes, les compres de bons, per exemple. A Europa això no es pot fer. De fet, el mandat del Banc Central Europeu prohibeix la compra de deute públic dels diferents països. I el Banc Central Europeu està comprant deute grec des del 2010, deute italià i espanyol des del 2011 i ha aconseguit evitar la suspensió de pagaments d'aquests països. Però està fent una cosa molt incòmoda, incomplint el seu tractat. I això pels alemanys és una línia vermella, perquè ells diuen el nazisme ens va venir d'una crisi d'hiperinflació on el Banc Central va començar a comprar deute indiscriminadament. El Banc Central Alemany, el Bundesbank, va estar comprant deute alemany indiscriminadament. Per tant, per ells això és una línia vermella brutal. Brutal. I jo ara us donaré una altra dada. A Mario Draghi no li tocava ser president del Banc Central Europeu. Perquè el primer president de l'euro va ser un holandès, després va ser el Trichet, que va plegar fa un any i mig, dos anys, per ara. Li tocava un alemany, Axel Weber. Però com que hi havia començat la crisi de Grècia i Alemanya deia, no és bo comprar el deute grec. Si aquests tios han quebrat, deixem-los quebrar, fer fallida. Si comprem deute, allargarem la crisi, la farem més grossa i serà pitjor en termes de cost i de temps sortir de la crisi. Doncs hem tingut raó. Llavors Alemanya, com que França s'imposa, perquè contra el tòpic Alemanya mana menys del que es diu i França mana més del que toca, França va imposar la compra de bons a Grècia. Llavors Alemanya diu, visualitzem la nostra derrota retirant el nostre candidat Axel Weber i que sigui un altre el nou president del Banc Central Europeu. Llavors és qualsevol cosa i diu, el Draghi, que va dir, sense consultar-ho a ningú. Això és així. A la premsa nòrdica, el Financial Times, The Economist, Alemanya retira el seu candidat i visualitza la seva derrota. Als Estats Units, un pas previ a la unió fiscal, quin va ser? Tots els estats han de quadrar el seu pressupost i no hi ha rescat federal si un estat fa fallida. Això és la unió fiscal americana que es va fer al segle XIX després d'una guerra i de tensions entre els estats. Primer punt. Hi ha d'haver pressupost equilibrat o dèficits públics molt petits. I segon punt. Si Califòrnia va fallida o Texas va fallida o Carolina del Nord fa fallida, no hi ha rescat federal amb diners de tots per rescatar un estat que ha acabat. I acceptant això, avui hi ha una unió fiscal i un tresor únic als Estats Units. I això els nòrdics ho diuen, els del sud. Ho heu sentit mai, això? La Merkel no et diu tanca hospitals, et diu quadra el pressupost. Quadra el pressupost, si tu vols tenir hospitals públics i escoles públiques, puja els impostos, però el que no s'hi val és tenir l'IVA més baix d'Europa. Això és fer trampes al sanitari. Tens la despesa social més alta, que a Alemanya hi ha hospitals que serveis no els presta, i tens un IVA que és molt més baix que a Alemanya. Llavors els nòrdics diuen, estàs fent trampa. I el teu dèficit públic del 10% del PIB anual, és a dir, en els últims 4 anys l'estat espanyol ha gastat més 100.000 milions d'euros més per any dels impostos que ha ingressat, i això qui ho ha de seguir comprant? El Banc Central Europeu, perquè hi ha ningú al món que compra deute espanyol. Perquè no hi ha demanda internacional de l'Unió Espanyol. Només la banca espanyola compra deute espanyol amb diners de l'Estat Europeu. Això no durarà. Això no durarà. I a Xipre li van tancar l'aixeta, perquè anava en aquesta línia. I portava ja anys, i van tancar l'aixeta. Per tant, penseu-vos, la Unió Federal, ara es parlarà molt, Unió Fiscal, Unió Bancària, molt bé, però als Estats Units ho van dir ben clar.
pressupost equilibrat i no hi ha rescat federal si un estat fa fallida. Algú està dient això aquí, perquè el Nadal ho diuen tots. Diuen tots. Jo no estic, i els nòrdics diuen, no ens ficarem si els hospitals han de ser públics o concertats o privats. Això és decisió vostra. No ens ficarem si les universitats, els alumnes han de pagar el 100% del cost o el 5%. No ens ficarem en si les autovies i els aves que tu fas han de ser públics o privats. És decisió teva. Però quadra el pressupost. Pots gastar el 50% del PIB en despesa pública o el 20% del PIB. I la Unió Europea és prou diversa. Els nòrdics tenen una despesa pública del 50% del PIB i els irlandesos l'han tingut del 20% del PIB. I han sigut països que en els anys 90 van funcionar molt bé. És la teva decisió, si vols més sector públic o menys, però quadra el pressupost. Perquè si tothom el quadra, però un el desquadra, una poma podrida, acaba podrint la caixa. Llavors és la culpa és de la Merkel i de l'austeritat i ens fem trampes al solitari. I així, així, it won't fly, que es diu en anglès. És a dir, no volarà. Anirem a la desintegració. Perquè el que no s'hi val és, per exemple, dir Unió Bancària. Us pregunteu al Rajoy què entén Unió Bancària, per Unió Bancària. I a l'Unió Bancària el Rajoy diu diner europeu per tapar el forat de banca. Llavors, abans que la Merkel digués que no, van sortir socialistes alemanys i van dir perdoni, senyor, el taxpayer money és sagrat. I només hi haurà diner europeu per rescatar bancs europeus quan la responsabilitat de supervisió sigui europea. Cosa que ara no es torna. Per tant, nai. I això ho van dir abans els socialistes alemanys abans que la Merkel obrís la boca. I els nòrdics no direm. I Finlàndia, que és un país on hi ha un govern conservador, liberal, en el rescat bancari d'Espanya va dir com que Espanya va cap a la suspensió de pagaments, volem garanties reals de l'estat espanyol per posar la nostra part del rescat bancari espanyol. Perquè és taxpayer money de Finlàndia que es deixa de gastar a Finlàndia per tapar el forat de Bankia. I com que vostès van a la insolvència i faran un SIMPA, faran un impagament històric, el 18 de la història d'Espanya, volem actius físics immobles, seus físiques de l'estat espanyol, com a garantia per import equivalent a l'aportació de Finlàndia en el rescat de Bankia. Llavors Espanya s'ofèn diplomàticament. Però això, Finlàndia, que no estan per enganyar l'opinió pública, tu vas al Parlament de Finlàndia i dius nois, aquells hospitals que havien de fer no es podran fer que hem de tapar el forat de Bankia. I llavors pues, resulta que els nòrdics són euroscèptics. Clar. Què és una unió? Ara ja faig filosofia. Què és una unió? Un règim de garanties. Quin incentiu té un danès a ajudar amb un grec avui? Pensar que demà un grec pot ajudar amb un danès. És persemblant aquest escenari? O el que tenim en els últims 20 anys és una transfer union nord-sud? Si a sobre el del sud insulta el del nord, it won't fly. I els catalans ens han passat una mica això en el context espanyol. Ni tan sols es reconeix l'aportació que fem. Llavors, esclar, l'independentisme sube. Doncs, com va escriure José Cela, sempre fueron más los separadores que los separatistas. I doncs se'l quedarà de ple. Però fixeu-vos, la situació és aquesta. És aquesta. Si el danès veu que els del sud menteixen les estadístiques, fan trampes, són insolvents, són incompetents i a sobre insulten, perquè jo he vist diputats alemanys a Atenes fer una conferència com aquesta i la gent cridar-li nazi al sortir, llavors l'alemany s'aixeca i diu, bueno, adeu-siau, me'n vaig. I això ho he vist. Un diputat alemany proposant propostes anticrisi, reformes, la justícia hauria de resoldre casos en 3 setmanes i no en 3 anys, els actors s'haurien de pagar en 30 dies i no en 2 anys, llavors s'aixeca un diputat grec i diu, quan pagarà Alemanya la ruïna de la Guerra Mundial? No, si estem així... Escolta'm, Alemanya ja ha pagat un rescat de Grècia de més del 100% del PIB grec. I si encara estem així, ja s'havia fet una quitança al deute públic grec. 75% de reducció de valor nominal. Si tu vas comprar 100.000 euros de deute grec el 2005, a 10 anys, el 2015 te'n donaran 25.000. I això li deien quitança voluntària. I el president del Commerzbank diu, tan voluntària és aquesta quitança com les confessions que arrencava la Inquisició espanyola al segle XVII.
Això no surt aquí en els diaris nostres, però surt al The Economist i al Financial Times. I llavors, esclar, estem parlant de coses que no van. I això, si els del sud no canviem de xip, no tindrem res d'això. Llavors, qui mana realment? Doncs aquí teniu, us he posat una imatge del Parlament Europeu d'Estrasburg. Jo soc un d'aquests 750 que seiem en aquests bancs de color blau. A la dreta hi ha un edifici de la Comissió Europea a Brussel·les, que és l'embrió de govern europeu. La Comissió Europea vindria a ser el govern federal d'Europa, el Barroso vindria a ser l'Obama, els comissaris europeus vindrien a ser els ministres d'aquest govern federal europeu, però a l'hora de la veritat, quan hi ha una crisi forta com la de Xipre, qui apareix? Apareix l'Eurogrup. Això són els ministres dels estats, ministres d'economia dels estats. I diuen, comissaris, aparteu-vos, Parlament Europeu, aparteu-vos, i de matinada decidim doncs, que els dipòsits bancaris de Xipre tots han de posar una part de la quitança. Han de tenir una quitança per aportar i sanejar el forat de la banca. Per tant, a l'hora de la veritat, qui mana a la Unió Europea són els estats. És el Consell, que és la institució que agrupa els estats membres, i són els ministres, que en el cas de ministres d'Economia de la zona euro es coneix com a Eurogrup. Aquest senyor que hi ha al mig d'aquesta fotografia és el ministre holandès, Dijsselbloem. Ministre d'Economia holandès. Va venir al Parlament Europeu fa un mes a la Comissió d'Economia, seu, davant dels diputats de la Comissió d'Economia del Parlament Europeu, i diu, bon dia, quin cacau a Xipre, no? Jo en soc responsable perquè soc un dels que vam decidir això. Però els he de dir que soc diputat holandès i que només responc davant del meu Parlament. I ara tindrem una agradable tertúlia sobre el que vostès vol dir. Llavors dius, un Parlament que no pot dir, has de dimitir que has fet un error greu. Com passa en un Parlament normal, el Parlament de Madrid, el Parlament de Catalunya, si un conseller o un ministre, doncs normalment, com a mínim un diputat li pot dir, ho ha fet malament, potser que vagi pensant si plega, no? Doncs, llavors tens una crisi ocasional. El Parlament Europeu no és un Parlament normal, perquè el comissari no compareix, perquè ve cada 5 mesos el comissari d'Economia, i els ministres, que venen cada mes, diuen, bueno, molt bé el que pugueu dir-me, però jo, on me la jugo és la setmana que ve, que tenen el meu Parlament, i allà jo donaré la cara, i si he d'assumir responsabilitat, assumiré a Holanda. Això. No es podem fer trampes al solitari. Europa és molt bonica. Jo he vingut aquí a explicar-vos coses d'Europa, però hem de també mirar de cara a l'Europa que tenim. Per exemple, el senyor Barroso no és ni tan sols un dels 750 eurodiputats d'aquest Parlament. Cosa que el senyor Mas sí que és, i el senyor Rajoy sí que és, i en tot Parlament normal el president del govern és un dels diputats que prèviament ha passat l'examen dels electors. Arribes al Parlament Europeu i el Consell diu el candidat és aquest, and the winner is Barroso. I tu preguntes, i si no m'agrada? Doncs no hi ha alternativa. Primera votació majoria absoluta, segona votació majoria relativa. I no hi ha, no es planteja un altre candidat. I dius, ostres, tenim un dèficit democràtic. Quan se diu a parlar del dèficit democràtic de la Unió Europea, és aquest. Llavors el Barroso, en plena crisi grega, desapareix 2 mesos. Aneu al Google, busqueu, en plena crisi de Xipre, Barroso is out. I es parla la Merkel, parla l'Hollande, parla el Rajoy, parla el Monti, parla l'Eurogrup, però ni comissaris, ni president de la Unió Europea. Per què? Perquè, a més, tampoc tenen competències ni poders. Ni decideixen sobre pressupostos, ni sobre impostos, ni poden comprar bons federals europeus, i per tant, clar, ara descobrim amb tota crueltat la poca Europa que tenim. Llavors, clar, quan la Merkel diu, això els alemanys són seriosos amb això, diuen, si voleu unió bancària, unió fiscal, si voleu totes aquestes unions, també hi ha d'haver la unió política. Oi, què vol dir unió política? Doncs que el president de la Comissió sigui, o un eurodiputat, o sigui, escollit per sufragi universal. Llavors ja topem. Llavors, per exemple, Itàlia, França i Espanya diuen que no amb això. Perquè un senyor Barroso, que hagi estat votat per 5 milions d'espanyols, unes europees, que vagi a Madrid, li digui al Rajoy, quin mercat laboral que tens, més ineficient. Llavors ho diu amb vots del país. I amb una legitimitat, i que he vingut a cantar-te la canya perquè em van donar en el teu país 5 milions d'euros. Això m'interessa,
ni a Itàlia, ni a França, ni a Espanya, que sempre han dit no a la Unió Política, i Alemanya diu, pues si no voleu la Unió Política no tindreu ni Unió Bancària ni Unió Fiscal. I llavors surt el Rajoy dient, hay que creerse Europa, no todos se creen Europa, más Europa. I llavors, quan un nòrdic sent això, i es posa les dues mans a la butxaca. Perquè clar, es diu amb raó, els del sud només teniu un europeisme de caixer automàtic. Mentre l'Europa ragi, sou europeistes. Si algun dia us toca aportar que ara Bulgària ha entrat i estan subdesenvolupats, contribueix una mica, ja en parlarem què queda de l'europeisme. I això es diu d'Itàlia, de Grècia i d'Espanya. Tenim un europeisme de caixer automàtic. I penso que es diu així de cru, i jo us ho transmeto tal com en els debats, en els diaris de l'Europa, aquestes coses passen. Però bé, ara que parlem malament d'Europa, deixeu-me també parlar-vos de coses bones d'Europa. Podeu preguntar, i per què aquest intent, en alguns casos reeixit, perquè l'euro ha sigut una bona moneda fins ara, perquè la lliure circulació ha sigut fonamental pel nostre progrés, però per què aquesta Europa que té coses bones però coses no tan bones, per què aquests dubtes, com és que vol i dol, que sí però no, que no però sí, que tenim por, els alemanys tenen por, perquè Alemanya, el problema d'Europa és que Alemanya és el país més potent en demografia i en economia, però que per traumes històrics li costa passar al davant i manar, perquè no pugui ser dit que tornen els alemanys amb el seu quart Reich a imposar les coses. I per exemple França, que és un país menys potent demogràficament i econòmicament, mana més del que li tocaria, perquè França va de guanyadora de la Guerra Mundial, com no la va guanyar França. Ja ho sabem tots, això, no? Per tant, aquest és un problema, però Europa ve, i això vosaltres que sou joves ho heu de saber, ve d'una història de violència extrema. Per això us he portat aquí una portada d'un llibre. Jo he llegit uns 2.000 llibres i espero llegir-ne uns 2.000 més, perquè la capacitat de lectura al llarg d'una vida, una persona, jo la tinc calculada en entre 4 i 5.000 llibres. Quan dic llegir un llibre vull dir amb un llapis al costat, subratllant coses i apuntant idees. No dic una lectura ràpida, sinó llibres. Si ara em diguessin, emporta 5 llibres a una illa deserta, un seria aquest, d'aquest escriptor alemany Ernst Jünger, Tempestes de ser. Aquest autor està molt traduït a totes les llengües, en català hi ha diversos llibres d'ell, però aquest no. I aquests són les memòries de la seva Primera Guerra Mundial. Ernst Jünger, és aquell senyor de cabell blanc, a dalt, va morir quan tenia 103 anys. Va néixer el 1895 i, per tant, l'any 1914 tenia 18 anys i estava en una escola com aquesta i va entrar un carter per la porta i va dir tots els nois al quartel que ha començat una guerra. I com que abans no hi havia ni tele, ni fotos, ni vídeos, i l'última guerra d'Alemanya havia sigut el 1870, van dir, una guerra? Què és una guerra? Bueno, sabien que era una guerra, però no tenien ni idea del que era una guerra, i van fer una festa. Perquè a Berlín, i a París i a Londres, l'any 14, es van fer festes per acomiadar els soldats, i diuen, bé, tornem en 3 setmanes que ho liquidem ràpid, això. La guerra la liquidarem ràpid, perquè feia 40 anys que hi havia guerres a Europa, no se sabia les metralladores com anirien, la cavalleria si serviria, l'aviació era incipient, llavors, esclar, llavors Ernst Jünger fa la Primera Guerra Mundial, el fereixen 12 vegades, el condecoren 15 vegades, i quan acaba la guerra publica els seus diaris. I és un llibre per no dormir. Jo quan vaig fer oposicions a professor titular d'universitat, que va ser una oposició molt dura, perquè érem 19 candidats per 4 places, i per tant vaig estar un any lluitant contra mi mateix, que és la pitjor lluita que pots fer, perquè tu lluites contra tu mateix, la lectura d'aquest llibre em va donar una profunda pau, de veure com persones encara vives havien viscut aquell horror. És un llibre brutal. No dormireu a la nit, agafeu-lo a les 9 del matí. No l'agafeu allò, tauleta de nit a les 10, per llegir 5 pàgines i tancar els ulls amb aquella bolsa son que ve quan te dorms amb un llibre a les mans. No, aquest és un llibre que no dorms. I per això aquesta foto del Kohl i del Mitterrand és històrica, perquè quan Ernst Jünger el 1900,
95, fa 100 anys, i viu en una masia, al costat, em sembla que és de Bremen. Un dia arriba un tren, jo vaig veure l'altra notícia es vespre, una imatge que em va quedar marcada, és a dir, arriba un tren en una estació, baixa Mitterrand i a baix l'espera que el Helmut Kohl. S'agafen de la mà i caminen 5 quilòmetres junts fins a la casa d'Ernst Junger, agafats de la mà i li canten moltes felicitats, aniversari feliç, dient-li tu ets la consciència europea per fer que no tornem a repetir els nostres errors. Perquè fins a l'any 45 la història d'Europa és una guerra constant, una història de violència extrema entre generacions. I Ernst Junger, fixeu-vos, Ernst Junger als anys 30 és crític amb el nazisme, publica llibres contra Hitler. Hitler no li toca ni un pèl, ni l'empresona, ni li crema els llibres a la plaça pública, perquè tenia 15 creus de ferro. Ernst Junger va morir amb 103 anys publicant llibres als anys 20 i 30 sobre no podem tornar a fer una altra guerra, com va ser la Segona Guerra Mundial. Per tant, des d'aquest punt de vista, heu de saber això. Mireu, el president del Parlament Europeu, que és un alemany que es diu Martin Schulz, va venir un dia en el nostre grup, el grup liberal-demòcrata, que és on jo com a diputat de Convergència estic en quadre. Havíem de parlar de la situació econòmica i li va dir, tens 15 minuts per fer una explicació inicial i després hi haurà preguntes dels diferents diputats. Doncs va gastar 14 minuts per explicar la guerra del seu pare, la Segona Guerra Mundial, la guerra del seu avi, la Primera Guerra Mundial, i la guerra del seu besavi, la guerra franco-prussiana de 1870-71. I va pujar la tensió d'una manera brutal, perquè està esperant en un auditori on hi ha francesos, alemanys, holandesos, belgues, danesos, suecs, que tots estaven en aquesta guerra, en van pràcticament tots. Va crear una tensió brutal a l'ambient i diu, i ara parlem de la crisi del deute grec, que comparat d'on venim, hauríem de saber trobar una manera de resoldre. Per tant, a mi el que m'ha sorprès molt d'estar uns anys a Europa és veure fins a quin punt està oberta la ferida. És a dir, hi ha una crosta que no és crosta, que és una pell d'aquella pell rosada tan tendra que si fas un copet ja torna a obrir, que no és que s'hagi d'obrir, diguem-ne, però que tots els que estan allà prenen decisions, el seu pare, el seu avi, el seu besavi, s'estaven matant en un camp de batalla fa 4 dies. I és més, la guerra la porten pitjors els que no la van fer. Els fills dels que van fer la guerra porten pitjor el pes psicològic i el drama que suposa la guerra. I això, en molts debats, en reunions de tensió, es busquen acords, a vegades equivocats, però s'intenta. Per què Alemanya intentarà, després de les eleccions alemanyes del setembre, va, tornem-hi intentem a veure la Unió Bancària com la podem fer per ajudar amb aquests i els altres. Per què? Perquè Alemanya té sentiment de por. En part. I nosaltres estem obligats moralment a intentar no repetir l'escenari anterior. Alemanya és massa gran per a Europa, massa petita per competir en el món com un país, però és massa gran per a Europa, comparat amb veïns petits. Per tant, nosaltres som conscients de la nostra força, volem evitar que torni a passar això. I això penso que és bonic. Vosaltres que sou joves, que no heu viscut el segle XX, pràcticament, de manera conscient, això pesa molt en els errors, però també en els encerts que avui en dia té Europa, que també en té. Llavors, una altra cosa que us volia dir a vosaltres. Vosaltres sou la primera generació de truly europeans. I aquesta frase és molt bonica, perquè realment frase no és meva, aquesta frase la va dir Axel Weber, que és aquest alemany que havia de ser el Mario Draghi, però que no va ser, que és un alemany, que jo us ho podeu imaginar, un economista que parla 1000 per hora, i que quan li preguntes com tenim lo de Grècia, com ho veus, et fa una anàlisi realista, és a dir, bastant negra, i que t'explica i tal i qual, i llavors recordo que un dia en un debat un diputat al cap de la seva exposició li va dir, bueno, i vostè, ja veiem que això d'algú ho veu fatal, a curt termini, però d'aquí a 15 anys com veu Europa? I diu, ah no, d'aquí 15 anys molt bé. Ostres, com és això? Diu, sí, jo et veig el meu fill. L'Axel Weber té un fill de 25 anys. Parla 5 llengües, ha estudiat en 3 països i ja, diu, quan hi miro el mòbil, la meitat dels contactes que té en el mòbil són no alemanys.
Per tant, per primera vegada a la història tenim una generació de joves europeus que ja són tan europeus o més que no pas del seu país. Tenim una generació d'europeus que valoren més la Champions League que no pas la Lliga del teu país. Tenim una generació d'europeus que tenen, per primera vegada, moneda europea a la butxaca, que per tant lluitaran més que nosaltres per mantenir-la. O en teoria haurien d'estar disposats a fer més sacrificis que nosaltres per mantenir-la. Tenim uns europeus que la seva companyia aèria ja no és Air France o British Airways o Iberia o Alitalia, una companyia nacional, sinó que és una companyia europea, Jet o Ryanair, la que multiplica les vostres possibilitats d'estudi, de relació, de treball, de desenvolupament. Quan jo estudiava i estava a la universitat, els Erasmus eren una quimera. No havien ni començat, se'n parlava, però no estaven implementats. No estaven implementats. I tinc anys, però no tants. Vull dir, no... Els Erasmus no era allò, soc jove, faig una carrera i faré un Erasmus. Ara és el més natural, no? Ah, no fas un Erasmus, home, però hauries de fer-lo. I us ho recomano que el feu. Perquè viure fora va molt bé, a tots els nivells. Però clar, per 20 anys els Erasmus estaven començant. Per tant, teniu, la vostra companyia és una companyia europea. Clar, com és que hi havia Erasmus fa 20 anys? Clar, perquè fa 20 anys un Iberia, Barcelona a Londres, valia 60.000 peles de l'època. Era molt més que ara 350 euros, però molt més. I ara tu compres en temps, bitllets, per anar a Gran Bretanya, en temps, si tu ets un home ordenat, planifiques i programes a 4 mesos vista, trobes ganes. Això era inimaginable a la meva generació. I Axel Weber diu, l'Europa actual punxa, d'aquí a 15 anys el meu fill jo el veig europeu. Perquè té el 50% de possibilitats de casar-se amb una no alemanya. I ara, per primera vegada, com mai a la història, tenim matrimonis mixtes a nivell europeu. Si no et mous mai de Mataró, la probabilitat disminueix, no? Tot i que Mataró és ciutat oberta de turisme i de... però clar, si tu vas... Ara vaig a Bèlgica 5 anys, doncs serà una probabilitat alta perquè puguin passar coses d'aquestes. Això és molt important per evitar els horrors del passat i per intentar que els errors del present siguin menors. Això és bonic. Aquesta expressió de truly europea, penso que vosaltres hauríeu de ser conscients que com mai abans cap altra generació d'europeus havia pogut dir-se truly europea, autèntics europeus. Vosaltres ho sou molt més que nosaltres, per tant també teniu més responsabilitat que nosaltres en millorar l'enginy i en intentar-lo fer més eficient. I finalment us parlo d'un mòbil perquè la Comissió Europea, malgrat que no n'he parlat molt bé, doncs una de les grans conquestes de la Comissió Europea ha estat lluitar contra els antics monopolis telefònics estatals, avui privatitzats, per mirar d'abaratir les tarifes del roaming entre països. Però, passes de país, vas a Mijijet, et costa 15 euros el bitllet, arribes a Gran Bretanya, envies un missatge, i veus la factura, aquest SMS val 20 vegades més del que et costa de Mataró a Barcelona. Perdoni, com pot ser això? O te'n vas a Perpinyà, eh? Llavors d'aquí a Huelva val 10.000 quilòmetres, val 0,0 no sé què, i d'aquí a Perpinyà, de Perpinyà aquí, resulta que val 20 vegades més. Doncs la Comissió Europea està, una bona part de la seva feina i està aconseguint resultats, és intentar trencar aquest poder de mercat excessiu, com té tot monopoli, abans públics, avui privatitzats, que abusen de manera descarada quan fan la provisió de serveis. I per tant, dels que pocs èxits, diu, explica una cosa bona a la Comissió Europea, doncs el mòbil. És a dir, viatjar, i això és bàsic per nosaltres, per comunicar-nos, el mòbil ja és per treballar, per comunicar, per relacionar, per tot, ja és bàsic. Doncs qui està lluitant amb interès europeu i amb visió europea és la Comissió Europea. Per cert, quants funcionaris té la Comissió Europea? Una idea aproximada? Perquè clar, sempre es parla dels buròcrates de Brussel·les, la hiperburocràcia macrocefàlica de Brussel·les... No sabeu quants funcionaris té la Comissió Europea? 25.000. Menys que l'Ajuntament de París. Per tant, és que la culpa que va malament aquí la cosa és de la burocràcia en si va de Brussel·les. Després a Brussel·les hi ha la Direcció General de Competència, que són aquests senyors del mòbil, són 1.400.
I en el complejo de la Moncloa hi ha 1.500 funcionaris. Només en el complejo de la Moncloa. Seguretat, serveis, cuiners, jardiners, funcionaris, conserges, 1.500. Només en el complejo de Moncloa, 1.500. Que per cert vam fer una visita amb eurodiputats europeus a l'octubre del 2010, vam trigar 2 hores a passar el control de fronteres de Moncloa. Que allò sí que era un control de fronteres. Espectacular, digna de pel·lícula del segle passat, però bueno, però, clar, hem de justificar el sou i la seva activitat, no? I va ser exhaustiu, treguis l'americana, el cinturó amb aquella màquina, no es mogui d'aquí, no baixi de l'autocar, passi vostè, bueno, no, una cosa de pel·lícula, una cosa espectacular, però bueno, hi ha 1.500 allà, tant de... És la calefacció no funcionava, les cabines de traducció tampoc, bueno, va ser tot un seguiment d'aquella visita, molt del que és. Però bé, en tot cas, sapigueu que quan es parla de Brussel·les, la culpa és de Brussel·les. El superestat que hi ha a Brussel·les, perdó, és un embrió, perquè la Unió Europea té. I és més, l'eurofuncionari europeu, quan demanes una reunió, te la dona a 3 dies i et ve estudiat. És a dir, pescadors de Palamós que pugen a queixar-se o a plantejar un problema d'un reglament de pesca sobre el gruix de les xarxes de pesca. Truques un divendres, reunió dimecres a les 9 del matí, sempre i quan dilluns han vist els informes tècnics perquè puguin venir els eurofuncionaris estudiats al teu despatx. Per tant, no es puja a Brussel·les a plorar. Soc de Palamós i surto a pescar i tinc un problema. No, no, no. Aquella reunió va acabar amb l'eurofuncionari trucant al Ministeri Espanyol de Pesca i en excepció no reclamen aquest, que tinc uns informes tècnics que ho diuen. I llavors els pescadors van dir, ja hem anat a Madrid, no cal que truqui, que no li faran cas. Dic, no, no, jo sóc la Comissió Europea, truco jo. I Espanya va excepcionar el reglament de pesca, perquè li van anar a la Comissió Europea. Per tant, pocs, disposats i útils. És un tòpic que també volia tramar. Per acabar, un parell de coses més. Aquest és el vostre mapa. Quan jo era petit, a la paret de la classe tenia altres mapes d'Europa. En tenia un de colors, pel dels estats. Mapes de colors, i amb unes ratlles que deien aquests són de color vermell i aquests són de color blau. Allò, hi ha guerres, i també col·laboren, però és clar, l'Europa política, les fronteres avui en dia encara existeixen, però van a menys, perquè la lliure circulació de persones, mercaderies, capitals, les han fet menys fronteres. Ja no notem físicament. Bueno, de fet, la Comissió Europea fa 3 anys va aconseguir que les barreres físiques que hi havia aquí a la Jonquera, a l'autopista, aquells mamotretos, aquelles antigues restes de divisió fronterera, ja han desaparegut, s'ha desmantellat. Ara tu passes, puges, baixes, al Pertús, ja no notes que has canviat de país. No? O també tenia al costat del mapa polític, tenia un altre mapa, que era el mapa físic. Rius molt cabalosos, altes muntanyes que han sigut fronteres físiques insalvables. Jo que vinc del Pirineu, de la Ribagorça, altes muntanyes, jo us puc dir que l'univers mental del meu avi era tota la distància que podia fer en un dia caminant per anar i venir de casa seva. Tot el món del meu avi, on no hi havia ni cotxes ni cavalls, era de casa seva a la Rodona, tot el que podia caminar anant i venint en un dia. I això era el seu món de relacions, de desenvolupament econòmic, de trobar parella, de divertir-se, de passar-ho bé, de recursos mèdics quan feien falta. Aquest era el seu món. No hi havia ni carretera a la Ribagorça. Fins a l'any 23 que la va fer la Mancomunitat de Prat de la Riba. No hi havia camí, no hi havia carretera en el sentit que l'entenem avui, un pas d'un cotxe rodat. Eren tot camins de cavall estrets, per tant, el teu món acaba quan tu pots arribar caminant, anant i venint en un dia. Clar, jo ara, el 2011, amb una delegació de la Comissió de Transports del Parlament Europeu, que també formo part, vam anar a Perpinyà i vam agafar l'alta velocitat fins a Figueres, que com sabeu passa en ample europeu pel túnel que ja està construït. 14 minuts. Per tant, aquelles altes muntanyes que han separat efectivament durant milers d'anys, això s'ha pulveritzat. Per tant, el vostre mapa d'Europa no és un mapa polític ni un mapa físic, és aquest mapa, un mapa lumínic
on aquests punts de llum grocs indiquen la distribució de la població i de la producció. Aquest és el vostre mapa, que si mai us pengeu un mapa d'Europa a l'habitació, que no sigui un mapa físic ni un polític, sinó que sigui un mapa lumínic. Com, per exemple, per què la Comissió Europea ha decidit que el corredor mediterrani és una prioritat europea? Perquè des de Lió fins a Marsella, fins a Barcelona, València i Múrcia, hi ha una continuïtat humana i productiva. I, per tant, els trens s'adapten a la realitat humana i productiva. I no es fan trens i no hi ha punts de llum. I aquests mapes, en els països avançats, compten més que els mapes físics i polítics. Això, com a catalans, que sempre hem reivindicat el corredor mediterrani, és un motiu de celebració. I per acabar, ara sí, quan parlem d'Europa, aquest gràfic us pot anar molt bé, perquè aquí tenim, diguem-ne, les diverses Europes que tenim. Al cercle central hi ha un primer subconjunt de color blau, que són els països de la Unió Europea, que són 27, que a partir de l'1 de juliol hi entra Croàcia, país número 28. D'acord? Fixeu-vos que teniu una, dintre de l'Europa blava, d'aquesta rodona blava, teniu un subconjunt de color verd, que és l'Eurozona, on hi ha 17 països que han de ser membres de la Unió Europea, perquè és precondició per ser de l'euro, ser país de la Unió Europea. D'acord? Llavors teniu una circunferència aplanada horitzontal, que és de color vermell, no sé si es veu bé, que és la Schengen Area. Això fa que si voleu anar a Bristol o a Stansted o a Luton, no aneu a la T1, sinó que aneu a la T2. Per què? Perquè heu de passar control de passaports. Perquè Anglaterra és Unió Europea, no és euro i tampoc és no Schengen. I juntament amb Bulgària i Romania, que tampoc són Schengen, que volen ser Schengen, però que la Unió Europea diu no, perquè no teniu justícia eficient, perquè no teniu control mínim de capitals i això és un col·ladent. Per tant, Bulgària i Romania són països fora de la zona Schengen, però que voldrien entrar a la zona Schengen, però que encara no poden, per motiu d'institucions jurídiques i polítiques que no funcionen, però hi ha que és interessant que sapigueu que aquest és el, si em dieu, dona'm un mapa d'Europa, i ara no preguntaré les banderes de quin país són, perquè se suposa que és cultura general, no farem un examen sobre això ara en 3 minuts, ràpid, una cosa ràpida, però en tot cas sí que sapigueu que el que hi ha a la Unió Europea, l'euro, Schengen, llavors tenim dues circunferències que són els Free Trade Agreements i els European Economic Areas. Són països que no participen ni de l'euro ni de la Unió Europea, però que participen com Noruega o Suïssa, d'allò que els britànics en diuen l'Europa que funciona, l'internal market, la lliure circulació. Quan tu passes d'Alemanya a Suïssa amb cotxe, no passes control de passaport. Per què? Perquè Suïssa no és euro, no és Unió Europea, però en canvi té acords de lliure comerç, els camions poden entrar i sortir com Noruega. Llavors, diguem, aquí teniu els diferents tipus d'Europa, llavors hi ha països que salten d'un lloc a l'altre, com passarà amb Croàcia, si Grècia surt de l'euro passarà del subconjunt verd al blau, si surt de la Unió Europea passarà del blau al de fora, al rosa, una mica, doncs, per orientar-vos una mica de què és Europa, doncs aquí teniu les diferents construccions institucionals, diguem-ne, que tenim avui en Europa. Molt bé, i amb això, doncs jo acabo el meu discurs, si voleu fer alguna pregunta, doncs intentaré respondre. Gràcies per la vostra atenció. D'Espanya està molt bé perquè Espanya té unes estructures pesades, tal i qual, però entrar a Europa tindríem potser els mateixos problemes. L'altre dia vaig veure un dijous, penso, un tuit de l'Aleix Sarri dient que Olli Rehn deia que cada vegada que es feia que la comissió
aplicar una norma, hi havia 20 línies vermelles de tots els països membres. Pot ser un problema la Unió Europea a llarg plaç? I després m'agradaria també saber quina és la feina que està fent l'ALDE a les institucions europees. A veure, això de l'oli rent, clar, quan diu línies vermelles, l'oli rent és el comissari d'economia de la Unió Europea. L'oli rent parla de línies vermelles en el sentit que, per exemple, la Comissió Europea llança una directiva, que és una proposta de bones pràctiques, i diu, per exemple, les factures s'han de pagar 30 dies. Doncs aquesta directiva europea, que no és obligatòria, que els estats han de transposar en forma de llei nacional, Holanda, per exemple, agafa i fa una llei de morositat i diu les factures es pagaran a 30 dies, punt. Llavors, hi ha països com Espanya que fan una transposició d'aquesta directiva, no precisament europea, perquè la llei espanyola de morositat avui vigent diu se pagaran les factures a 30 dies, coma, salvo acuerdo entre les partes. És una parte, pot ser una gran multinacional de Madrid que fa autovies públiques, que subcontracta a pimes de no sé on i li posa com a clàusula et pagaré a 2 anys i mig. Llavors això trenca la Unió, l'internal market el trenca a nivell europeu, perquè hi ha països que pagaran 30 dies perquè la llei nacional transposada de la Unió Europea és estricta i hi ha països que no ho fan així. Per exemple, a l'ABC ha sortit que Espanya té més de 400 expedients oberts per la Comissió Europea per mala transposició de directives i ajuts il·legals d'estat. Això ho diu l'ABC i ho trobaràs a l'ABC. I això ho reconeix el comissari Almunia espanyol. Espanya no és el país de millors pràctiques des del punt de vista, perquè llavors Espanya diu jo tinc una línia vermella que és doncs, que sempre hem pagat les factures a 2 anys. I ara canviar-ho això d'avui per demà fa fer fallida l'estat espanyol. Llavors, esclar, el comissari es queixa, diu, clar, si no anem tots a una fent bé la feina, doncs això no va, i diuen fly. La Unió Europea, no, això que en diem Unió Europea no funciona, perquè llavors els països del nord van bé, perquè entre altres raons paguen a 30 dies, i després els uns van malament, no perquè siguin pitjors, doncs perquè sóc jo, perdoneu. No perquè siguin pitjors, sinó perquè no tenen la mateixa voluntat de fer que les coses vagin com el millor de la classe. Llavors aquest és un problema, clar, si llavors la culpa és de la Merkel o de l'Oli Rehn, doncs ja hi ha, i això des de Madrid es diu massa sovint pel meu gust, això tenim un problema, llavors això està trencat, està trencat ja està trencat al nivell de la sinceritat amb què tu vas a una reunió a Brussel·les i assumeixes compromisos. Després, a Port de Barcelona, el tren encara no està, ja hi ha trams construïts, ja hi ha alguns trams fets, el que passa que s'hauria de rematar la feina. Hi ha alguns túnels on hi ha un pendent excessiu, hi ha alguns llocs on cal canviar l'electrificació i posar un tercer fil, és a dir, un... Perquè ara, per exemple, hi ha alguns trams on hi ha 3 ferros en una via de tren. Hi ha una que és l'Anxo Ibérico i un tercer fil, més estret, un tercer ferro, que permet combinar trens d'ample ibèric amb trens d'ample internacional. Però ja hi ha trams que estan construïts, que això ho han anat pagant al port, o els anteriors governs de la Generalitat han anat pagant aquests diners i han anat construint trams d'aquesta obra, però clar, falten alguns trams que depèn del govern espanyol. Per exemple, la Comissió del Port de Tarragona, del clúster químic que hi ha a Tarragona, que és el 5è més important d'Europa, el 1er més important de la Mediterrània, on hi ha multinacionals americanes i alemanyes potentíssimes, ja ho sabeu, d'anar per l'autopista, Tarragona és una potència en químic i plàstic, doncs allà falta un tercer fil, que això són peanuts. No és fer una nova via de tren, expropiar túnels i ports, és agafar la via vella i posar-hi un tercer ferro i canviar l'electrificació. Això no s'ha fet encara. I estem a l'any 2013. Llavors, clar, doncs ja fa molts anys que ho demanen aquestes empreses, això. Però jo penso de manera que la pressió de les multinacionals que tenim aquí són bàsiques per tal de que la Comissió Europea hagi fet seu aquest projecte del corredor mediterrani i que la pressió sobre el govern espanyol doni fruits. I ara sembla ser que el tercer fil aquest govern s'ha compromès a fer-lo i a començar aquest any les obres, perquè a més és un any d'obres. Fer això és un any i mig d'obres, eh? És a dir, si comencen ara al juny, del polígon de Tarragona en un any i mig ja poden fer trens cap al mercat europeu en ample internacional, que no ha de parar a Portbou i canviar tota la càrrega amb el que suposa de pèrdua d'hores i hores. Per tant, doncs ja això s'està vigilant i a poc a poc
el tercer fil no és el corredor mediterrani, perquè el corredor ferroviari són tres, són dues vies, és a dir, dues vies per sentit, és a dir, un corredor d'alta capacitat, com una autopista amb quatre carrils, això no tindrem corredor en el sentit de que Europa entén per un corredor, tindrem un tercer fil amb una via única que ja existeix en alguns casos, però bueno, donarà ja servei, per tant arrencarà des d'aquest punt de vista. Després el D és el grup liberal demòcrata europeu, que és, és el tercer grup de la cambra i és un grup que intenta, agrupa uns 88 diputats, bàsicament nòrdics, i on és més fort el Partit Liberal Europeu, o els partits liberals doncs, són els països escandinaus, Finlàndia són el govern, a Suècia són el govern, a Dinamarca també, i ho han sigut sempre perquè hi ha dos partits liberals a Dinamarca, dos partits liberals a Holanda, que sempre un o l'altre està en el govern, hi ha dos partits liberals a Finlàndia, llavors a Holanda, a Anglaterra els liberals són el govern, a Alemanya també, per tant el grup liberal europeu ve a ser un grup molt important a Europa, té 8 comissaris, dels 27 comissaris 8 són liberals i només 6 socialistes, perquè veieu també la importància que té els partits liberals en el centre i el nord d'Europa, és molt important, en el sud no, però en el nord sí, doncs això fa que el grup liberal sigui un grup que a més a més en els dos últims parlaments europeus és el kickmaker. El que voten els liberals decanta el 90% de les votacions. Això trobaràs estadístiques de webs de politologia que fan anàlisi de tots els vots, quines són les winning coalitions i qui ha decantat què, i llavors no sé, té una posició molt confortable. Llavors una mica és la... Ells intenten... Tradicionalment els partits liberals han sigut sempre pro-europeistes. Ara hi ha alguns euroescèptics, els liberals es tornen euroescèptics, els nòrdics, però no antieuropeus. És a dir, això m'ho diuen molt els escandinaus. Que hi hagi gent que voti un partit antieuropeu no vol dir que no siguin europeistes. Estan en contra d'aquesta Unió Europea. Però parlen 5 idiomes, exporten tota la seva producció i saben que el seu món no és el seu país sinó que és Europa. No confonguem, és que són feixistes, xenòfobs, antieuropeus. Ens podem trobar un dia que el 90% dels votants de Finlàndia siguin d'aquest perfil, i no és veritat. No és veritat, perquè a Finlàndia el partit euroescèptic, a les últimes eleccions finlandeses, els trufins, els autèntics finesos, va fer el 20% de vot. Del 3% va passar el 20% de vot, perquè la campanya va coincidir amb el rescat de Portugal. És així. I els liberals van perdre molts vots perquè defensaven el rescat de Portugal. I els socialistes, que també el defensaven, la setmana abans van canviar el discurs, van passar a ser anti-rescat de Portugal en plena campanya electoral i van salvar el seu 15% de... perquè si no anaven a la desaparició. És així. Llavors, quan preguntes, i els trufins què són? I diu, mira, el meu veí, el meu company de facultat, tios que exporten, aquell casat amb una alemanya, aquell té una empresa fantàstica, aquell gent culta, llegida, formada, però que està en contra d'aquesta Europa que fa rescats que no serviran. Llavors aquí a vegades parlem de els eurofòbics nòrdics com a gent inculta, indocumentada, antisolidària... No confonguem. Un pro-europeista pot votar que no a la Constitució Europea com va fer Holanda, que és un país contribuent net, que sempre ha portat diners a la Unió Europea, que són europeistes, que la seva economia és la més oberta d'Europa i que diuen, una Constitució Europea, mirem-la, ui, és molt jacobina la francesa, es vota en referèndum i surt que no. Doncs tu diràs que són antieuropeus els holandesos? O potser és que tu vas fer malament la proposta que vas fer de Constitució Europea? Per tant, compte amb això. Alguna pregunta més? Sí. Quan Olivier Blanchard i el Fons Monetari Internacional deixen l'error de la política que s'ha dut a terme, per què el govern no decideix en un canvi i segueixen en la mateixa direcció? A veure, no és veritat. El debat, el dilema entre austeritat i creixement és fals. I això no t'ho diuen els diaris locals que deus llegir o les notícies locals que mires per la televisió. Et porto una mala notícia. No és veritat que hi hagi un dilema entre austeritat i creixement. Perquè l'austeritat és precondició del creixement. Ja sé que això
és incòmode, no? És la, la resposta que potser esperaves sentir de dir que dolents que són els, auster, els austers. Doncs resulta que el 2008, quan cau el PIB per la crisi econòmica, s'enfonsen les recaptacions fiscals de tots els països del món que tenen un sistema fiscal potent. Al nord d'Europa, tots els governs, del color que fos, van ajustar la despesa pública. I van dir, si ara fem un gran dèficit públic, durant 4 anys acabarem generant una bola de deute públic brutal i crearem l'efecte crowding out, que és l'efecte expulsió, que és el que passa avui a Espanya, en què tot l'estalvi del país se'l queda al sector públic per finançar el deute públic. Llavors les pimes no tenen crèdit i les empreses no tenen crèdit. Llavors tanquen i se'ns obre la punta. Per tant, i Europa, en el nord d'Europa, que en el 2009 ja han sortit de la crisi, perquè si tu mires dades de creixement del PIB, de la producció industrial, de les exportacions, de la taxa d'atur, del 2010 ha anat baixant l'atur a tot el nord d'Europa, centre i nord d'Europa, i ha pujat el PIB i les exportacions i han tingut una recuperació econòmica molt bona. Com és que, quin ha sigut el secret? Doncs, controlar molt el dèficit públic, si cauen els ingressos, baixar la despesa i explicar-ho a la gent, quan tornin a pujar els ingressos, tornem a donar serveis, intentar defensar les pimes que no tanquin, i resulta que, sent austers i evitant un gran dèficit i deute públic, quan, es van tornar, quan els bancs van tornar a donar crèdit, perquè la crisi financera és que la banca no dona crèdit, llavors van recuperar tota l'empenta. Si tu ara agafes dades macro, 2010-2011 fins a mitjans del 2012, de països d'Alemanya cap amunt, Holanda, Àustria cap a dalt, veuràs que han tingut un creixement espectacular. Exportacions creixent al 15% anual, el PIB creixent al 5% anual, la taxa d'atur en mínims, Polònia, ja ni t'explico el que va. La Suècia del segle XXI, diu la Merkel. I aquests països, oh, què han fet? Doncs pues, el 2008, quan cau un 30% la recaptació d'impostos, surt el primer ministre a la tele i diu, senyors, apretar-se el cinturó. Retallarem i esperem que sigui puntualment salaris de funcionaris, prestacions socials, intervencions quirúrgiques, obra pública, transferències corrents, perquè ha caigut un 30% dels impostos. Oh, és que si matem deute podem seguir gastant igual. Sí, però no sabem el que durarà aquesta crisi. Si dura 4 anys i hem de mantenir la despesa pública, encara que se'n surti els impostos, amb deute, podem generar una gran bola que acabi expulsant el sector privat de l'economia, que és el que ha passat als països del sud, Grècia i Espanya, com a paradigmàtics. I el Banc d'Espanya està publicant gràfics sobre això. Tu ara dius, oh, què diu aquest noi que ha vingut? Vas a la web del Banc d'Espanya i mires crèdit bancari a l'estat espanyol. El sector públic està creixent un 20% anual, que és el percentatge que cau a les empreses des de fa 5 anys. Llavors, clar, l'austeritat! L'austeritat vol dir doncs, que tu gastes en despesa pública quan l'economia va bé i recaptes molt en impostos. I la prova és que aquests austers són els que tenen el 50% del PIB en despesa pública. És curiós, eh? Finlàndia, Suècia, Dinamarca, sempre han governat liberals i és el país on hi ha la despesa pública més alta del món. Oh, però no són liberals. És que liberals vol dir ser d'esquerres. Jo tinc una contradicció. Aquí sóc, oh, ets de Convergència, ultraliberal, neosalvatge, neoliberal, radical, austericida. Jo agafo l'avió el dilluns, passo a Brussel·les i sóc d'esquerres perquè ets un liberal. I estar aquí dins liberal vol dir ser comunista. Vull dir que hi ha una perversió i una captura del llenguatge del segle passat dominant en teles, diaris i ràdios. Pensem que políticament correcta és liberal, austericida, l'austeritat mata el creixement, perdona, el lloc on s'ha recuperat el creixement a Europa és el lloc on han controlat el dèficit públic. L'han controlat. Llavors, clar, llavors aquí què tens? El Mateu va dir, no, ara donarem una lliçó al món de keynesianisme. Doncs ja has vist. El plan E, que el plan E és tirar ciment a una vorera que ja té ciment. No, això és crear llocs de treball, això és pa per avui, dèficit per demà. Llavors, mira, et donaré unes... Mira, el Martin Schulz, que és el president del Parlament Europeu, un alemany del Partit Socialdemòcrata, va venir a Barcelona, va fer una conferència, un esmorzar del periòdico. Jo hi vaig anar i vaig poder fer una pregunta. Vaig dir, miri, expliqui en un minut què entén vostè per austeritat. Perquè aquí hi ha molts...
diputats del Parlament de Catalunya dels partits d'esquerres, que en un minut els pot donar una lliçó que els sigui útil, de què és l'esquerra fiscalment sostenible en el segle XXI. I el Martin Schulz diu, bueno, jo sóc alemany, clar, des de l'any 45 la meva experiència és que quan hem tingut un govern que en 4 anys ha generat un gran dèficit i un gran deute, això vol dir un gran dèficit avui, vol dir més impostos demà i privatitzacions demà passat. I jo que sóc d'esquerres i vull sanitat, escola i pensions públiques, a 30 anys vista, sóc el primer interessat en quadrar cada any el pressupost. Martin Schulz, expert en literatura catalana, perquè és fan de Jaume Cabré, i vindrà a Barcelona a fer campanya electoral l'any que ve. Això és el que diu Martin Schulz de l'austeritat. L'esquerra és la primera interessada en quadrar cada any el pressupost, perquè un gran dèficit avui vol dir més impostos demà i privatitzacions demà passat. I ara estic mirant l'Agència Catalana de l'Aigua a Catalunya, per exemple. Que després de la gestió que em va fer un govern concret, pot acabar sent privatitzat. Bueno, de fet ja no s'ha privatitzat, però sí que s'ha donat a una empresa privada per 50 anys la concessió. La titularitat és pública, però la gestió ja és privada per una fallida, ruïna del seu balanç. I això no és ideològic, són figues, facts i figues. Llavors també diu el Martin Schulz, diu, a més, el deute públic és injust, perquè passem als nostres fills despesa que fem nosaltres. I en un context d'Europa que té menys fills encara és més injust, perquè posem una càrrega molt més gran, més que proporcional. Això és l'austeritat que diu un verb alemany, un social demòcrata alemany, o suec, o noruec, o fins. Llavors la nostra esquerra aquí entén unes altres coses. I Keynes és mal interpretat. Keynes diu, gasta quan hi hagi crisi, sí, inversió pública i després pública per estimular l'economia quan van malament les coses, però sempre i quan abans, en les èpoques bones, tingui superàvit pressupostari, perquè a llarg termini el balanç ha d'estar equilibrat. Però si això és l'austeritat es menja el creixement, doncs mira, Espanya, que porta 4 anys, que estan 7 milions més d'euros dels que ingressa el sector públic espanyol, que és un rècord Guinness, en 4 anys ha duplicat el deute, en tant que acumulació de dèficits. Doncs mira tots els indicadors de creixement, d'activitat econòmica, expulsats. Llavors, diguem-ne, si voleu entrar en aquest debat, us recomano que llegiu els socialdemòcrates alemanys sobre aquest tema, perquè si des d'una posició d'esquerres es parla d'aquest debat, què millor que el referent nòrdic més eficient per tenir llum sobre el debat. Pregunta. No ho sé, aquesta bola de vidre no la tinc. No ho sé, l'evidència és que la burocràcia tendeix a créixer per ella mateixa i bé, doncs, pesa molt, no? I costa molt desmantellar, costa molt reduir, costa molt... És molt fàcil crear noves empreses públiques, ha sigut fins ara fàcil de fer-ho, en canvi costa molt més desmantellar això. I per tant, bueno, no ho sé, jo penso que si la Unió Europea i l'euro ha de seguir endavant, doncs més unions, unió bancària, unió fiscal, això comportarà més pressió i més exigència de bona pràctica aquí, no? Llavors, la pregunta és per què Dinamarca, comparat amb un altre país del sud d'Europa que pugui tenir la població, doncs amb la meitat de funcionaris fa la mateixa feina. Doncs aquestes preguntes cada vegada seran més presents, no? I en aquest sentit, jo penso que, per exemple, en els funcionaris de l'estat espanyol, que tenien fins ara 9 dies de lliure disposició, a més de les vacances, això s'ha anat retallant. La Generalitat, almenys, jo sé que és el català, de 9 s'ha passat a 3 dies de lliure disposició. Cosa que em sembla una línia orientada a convergir cap a les bones pràctiques dels funcionaris. A dir, bueno, el temps no és gratuït, té un cost si no vas a treballar, bueno, i aquestes coses comencen a estar més i més sobre la taula quan es prenen decisions. Jo penso que aquesta mica d'Europa que tenim i que ara, si volem més coses, ens demanarà, ens posarà més deures, a llarg termini,
pot comportar més, més bona pràctica en aquest sentit. Sí. ¿Pero está exigiendo la misma responsabilidad a los bancos que estuvieron relacionados con su gestión en Europa de la misma forma, tanto deudores como acreedores? La, la fiscalització dels bancs és una competència de cada país. Per exemple, si tu mires la premsa britànica el 2008, tots els bancs nacionalitzats o intervinguts, en els diaris del dia, la cara dels responsables ha sortit a primera pàgina. Jo ho poso en aquest cas. En canvi, tu tens aquí, en el cas, una notícia de fa 3 dies, el Banc de Santander, primer banc espanyol, que plega el número 2, després està condemnat per la justícia espanyola, emportant-se 100 milions d'euros d'indemnització, quan va rebre un indult del govern del PSOE l'últim dia que manava el Zapatero, indult que va ser validat pel govern que va venir després. Jo dic, això no és culpa d'Europa, ni responsabilitat de la Comissió Europea o del Banc Europeu, és de cada país, del seu banc central, de l'exigència dels seus ciutadans i de la premsa lliure, que alguns països tenen i altres no tenen lliure. I quan dic premsa lliure vull dir econòmicament independent. Llavors, clar, pregunta't per què tota la premsa britànica, el senyor del Royal Bank of Scotland, que va arruïnar el banc, doncs va tenir les seves portades durant diversos dies. Aquest senyor va, fa 3 anys que va equivocar amb això i fa 5 anys que va equivocar amb això i ara hi ha aquest forat. Doncs surt la cara al diari, i aquest senyor en el sector bancari ja no trobarà més feina. I òbviament se'n va sense indemnització. Llavors pregunta't la qualitat democràtica desigual que hi ha en un país i un altre que permet indults i permet... el Zapatero va indultar l'últim dia que manava i el PP li va fer una llei ad hoc, ad hominem, perquè pogués seguir en el cap, fins que al final ell ha plegat per motius personals. El senyor Saeta, el del Santander, això no ho invento jo, està en els diaris aquesta setmana i ho trobaràs. Per tant, ara compara tu l'exigència de les opinions públiques i publicades dels diferents països europeus. I amb la crisi bancària, Europa ha rescatat, per exemple, tots els bancs europeus que havien de ser nacionalitzats o intervinguts ho van ser el 2008. La pregunta que em fan a mi molts és per què Bankia peta a l'any 5 de la crisi i no l'any 1 de la crisi. Perquè, per exemple, ING, que és un banc que coneixeu, el 2008 rep 12.000 milions d'euros, però és que avui els ha tornat tots aquests milions d'euros. Se li intervé quan toca, se li deixen diners, se li deixen, no se li donen, se li deixen diners, se'l fa funcionar, torna a donar crèdit, a fer negoci, i ara ja ha tornat. Ara que quan, surt, quan torna 2.000 milions és notícia als diaris. Aquí no, allà sí. ING torna 2.000 milions i ja està a punt de completar pràcticament tots els diners que va rebre el 2008 el govern holandès. La pregunta és, i això ho ha dit Mario Draghi en seu parlamentària, el Parlament Europeu, per què Bankia no peta fins al 2011? I aquesta pregunta no és culpa de la Unió Europea o del Consell Europeu, perquè la supervisió financera és només, fins ara, responsabilitat del Banc d'Espanya. Llavors la pregunta la hauria de fer el governador del Banc d'Espanya o el ministre d'Economia, que té funcions d'ordenar al Banc d'Espanya coses. Llavors, esclar, compara tu com en diferents països han fet front a una mateixa crisi financera. Per exemple, en el cas espanyol, l'any 2009, moltes caixes i bancs van multiplicar les preferents. És a dir, van, el gran any de venda de preferents no és el 2004, quan tot anava bé i ningú podia imaginar que passaria res, ni res. És el 2009, quan ja han passat coses el 2008, ja estem en plena crisi financera i llavors, quan encara aquí sembla que les coses van aparentment bé, i des del govern es diu Espanya va bé, no sé què, ara farem obra pública, sortirem de la crisi, no hi ha crisi, tal, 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 l'any 2009 és l'any de la generalització dels preferents. Ah, i això d'aquí és responsabilitat? No d'Europa. Europa assisteix a atòmics. Llavors, això també és culpa nostra, no tenim cultura d'exigir responsabilitats a qui ha fet una cosa d'aquestes. Aquí no ha dimitit ningú. Ningú ha respost de res, de Bankia ni de les preferències, de res. I aquest és el gran drama espanyol del segle XXI. Unes formes de governança del segle XIX. Alguna pregunta més? Sí, jo pregunto. Sí.
Has comentat com l'entrada a la moneda de l'euro suposa uns beneficis i uns costos, i com ara actualment la moneda està trencada. M'agradaria saber, en el cas d'Espanya, si en el seu dia no s'hagués entrat a l'euro, ara mateix com s'hauria afectat la crisi a Espanya? Pitjor, millor? A veure, amb la pesseta tu hauries tingut una depreciació brutal, per tant, hauries tingut una inflació també molt alta. És a dir, mira, l'any 93, amb les crisis que van haver-hi, 92-93, que van ser només dos anys de crisi, la pesseta es va depreciar un 30%. Ara, que hem tingut una crisi molt pitjor, molt més llarga i molt més profunda, la depreciació de la pesseta hauria pogut ser espectacular. Per tant, això vol dir que tu aniries a fer benzina i el litre el pagaries dos o tres vegades més al canvi del que pagues ara. Perquè l'euro fort t'ha permès absorbir l'increment del barril del petroli en els últims anys. I l'has notat, pràcticament, en termes de... Llavors això també és així, els països que no tenen la lliure esterlina ha tingut el triple d'inflació que l'euro des del 2008, perquè tenen moneda pròpia i han fet un determinat tipus de política expansiva i l'oferta monetària que tendeix a depreciar el tipus de canvi. I això vol dir que em costa més comprar petroli, em costa més importar, em costa més anar de vacances a Nova York i més inflació interior. I per això a Londres l'any passat va haver-hi aldarulls, hi va haver-hi cremes de botigues i assalts de supermercats, perquè la inflació és el pitjor impost per a les classes populars. L'impost invisible, el que realment et fa pobre, si és que es dona de manera sostinguda durant uns anys. Perquè no el notes i vas a comprar... I ara us diré una altra cosa. En els últims 45 anys hi ha hagut molta més inflació que en els últims 450 anys. I això té relació amb el trencament del patró or, com a mecanisme que limitava l'expansió infinita del crèdit i de l'oferta monetària. La inflació des de l'any 81 fins avui, en el cas del dòlar, és quasi del 100%. És a dir, un dòlar avui compra molt menys que comprava fa 40 anys als Estats Units. I aquest és un impost silenciós de cada any al temps. I per tant, quan els alemanys que fanàtics que són de la inflació zero, que radicals que són, bueno, ells van arruïnar una hiperinflació. I ara us diré un altre tòpic que trenca esquemes. Els grans garants de la política monetària ultraortodoxa són Alemanya, els sindicats alemanys. Repeteixo, qui imposa la política ultraortodoxa monetària del Bundesbank d'inflació zero, qui són els sindicats? Perquè Alemanya, als anys 90, fa un debat i diu, ostres, l'economia es globalitza. Hem de fer un debat nacional. Govern, oposició, sindicats, empresaris. Com Alemanya viurà en un món globalitzat? Llavors, la conclusió compartida per tots és necessitem empreses fortes que es capitalitzin, que guanyin competitivitat i que exportin, que és el model que ara està triomfant. El model alemany i nòrdic, Alemany per simbolitzar. Llavors, aquí tothom fa sacrificis. I els treballadors diuen, acceptarem uns anys de contenció salarial, de salari increment zero, perquè l'empresa es pugui capitalitzar i pugui fer més inversions i els beneficis es pugui reinvertir i no repartir, a canvi que la inflació sigui zero per no perdre poder adquisitiu. Llavors resulta que qui defensa més la inflació zero, la política monetària estricta, ortodoxa, de no juguem, ara anem a fer pujar els preus, a veure, per dir el deute en termes reals i tal, són els sindicats alemanys, i és l'esquerra alemanya. Per tant, des d'aquest punt de vista, aquesta és una notícia que potser sorprèn, que no surten els nostres diaris ni a les nostres teles d'aquí, però que fora això t'ho trobes escrit, publicat, i si ara convides a un diputat socialdemòcrata nòrdic i li preguntes on tira això. Alguna pregunta més? Sí. Has dit que no era veritat el que en veritat volia dir no creixement, i amb això estic d'acord amb tu, però quan compares el nord i el sud, han fet el mateix tipus d'austeritat en sectors d'ensenyança, de sanitat que a Espanya, o els han fet amb uns altres sectors per no ajudar al creixement? Per exemple, a fora es diu, a fora ningú ha fet una xarxa d'alta velocitat com la que s'ha fet aquí. Espanya ha gastat
desenes de milers de milions d'euros en trens que mai no seran rendibles ni amortitzables. Això, no hi ha cap altre país que hagi gastat en aquest sentit diners públics en això, i en canvi a Finlàndia, de les feines millor pagades és un professor d'una escola pública, perquè saben, i això per exemple l'exministre suec Göran Persson, socialista, que va treure Suècia als anys 90 d'una crisi profunda financera i immobiliària molt gran, per tant que és un home avui dia que fa conferències a tot el món, va venir a Barcelona, La Vanguardia va fer una contra i li va dir: un país superendeutat no té ni sobirania ni democràcia, perquè impagar el deute el situa fora de la civilització occidental. Per tant, això ho diu un socialista suec, que va ser un primer ministre molt bo durant 10 anys, reputat mundialment, Göran Persson. I també diu: és que us heu equivocat, heu posat massa accent i massa diners en l'obra pública, en la pedra física, i no en l'ensenyament, en l'educació, en la transició del coneixement, en la recerca i el desenvolupament, que és l'aposta que van fer els nòrdics fa 10 anys. Llavors, clar, tu dius, gasten el mateix, el percentatge del PIB de la despesa pública a Finlàndia és el mateix que a Grècia o a Espanya. Sí, però és que la composició és diferent. Aquí la despesa militar avui està augmentant, el govern actual està augmentant la despesa militar, en altres països l'estan reduint. I jo li vaig preguntar a l'Oli Ren, el comissari, la setmana passada, sobre aquest tema, i respon: hi ha despeses que no haurien de ser sagrades. Això va sortir a diferents diaris digitals en relació amb això. Però clar, abans per les preferències que hi ha a Madrid, que tanquin hospitals i escoles públiques, perquè ni els aves es toquen ni la despesa militar es toca. Llavors això no és culpa dels austericides del nord, sinó d'uns governs que han estat votats en un país i aporten les preferències d'uns ciutadans. I les preferències d'aquests ciutadans en determinades regions d'Espanya sembla que passen per aquí. És a dir, ja ens estan bé els aves i ja ens estan bé els tancs. Llavors tenim aquí un problema, no? I aquí, per exemple, jo el conflicte Catalunya-Espanya, quan he d'explicar, el situo en termes de manifestació de preferències. A Catalunya, la majoria de la gent, sobretot la gent d'esquerres, prioritza l'ensenyament i la sanitat pública abans que l'alta velocitat i que la despesa en defensa. I les preferències de la gent que hi ha aquí, tinguin l'origen que tingui, parli de llengua que parli, no encaixen amb les preferències de molta gent d'esquerres d'Espanya, que vol també, en la seva cistella de provisió de béns públics, aves i tancs tan importants o més que pensions o escoles públiques o hospitals públics. I això és el què? Perquè l'estratègia dels aves i de la despesa militar també va ser del Zapatero. Igual, no la va variar, però la comparteixen els dos partits. Per tant, des del punt de vista, tampoc ara la responsabilitat és de no sé qui que m'imposa no sé què, sinó que ets tu. I també es diu a Europa: per què Espanya no demana el rescat? Perquè la primera condició de la troika és: s'han acabat els ales. Però això digue-li als empresaris de Madrid, que estan fent obra pública i guanyant diners amb la construcció d'aquests trens, i per tant el rescat no es demana. I Xipre va estar també un any i mig dient a tot el de rescate. No, fins que han quebrat els bancs i has trencat l'euro pels teus ciutadans. Llavors la culpa, de qui és la culpa? Molt protestant ha sortit avui la classe. Alguna pregunta més? Molt bé.